¿Qué va a pasar? Él se va a quedar muy bien. Te marque. 10 quilòmetres, quan arribem... Un parc és millor. Molt bé! Sí, dic tranquil. Diferents colors, però la mateixa pell. Hi ha dissemblants, però diferent menjar. Diferents fortunes a les nostres mans. Vinga, baix! I ben segur de la teva magística.